sapiguem tot el dia ni esport ni camp. Tenir un vot vol dir tenir moral, i tenir moral vol dir tenir valor. Estar d'humor vol dir tenir una bona disposició, ser positiu. Si a sobre la ironia ens acompanya, trobarem complicitats i somriures o rialles que ens ajudin a assegurar mals moments. Estimades i estimats mestres, gràcies per la vostra vocació artesana, la de fer les coses ben fetes o el gust de fer-les ben fetes. Per entendre que la vostra feina no acaba quan ho heu explicat, sinó quan ho han entès. Per l'al·lusió que enceteu al curs, dient com hi ha tots que fa mandra, per sentir íntimament les ganes de començar. Per l'esforç que feu per treure el màxim de cada alumne, confiar-hi i reforçar-los l'autoestima. Pels extras que heu de fer, per temps del que tenen dificultats a casa, sabent que en una societat meritocràtica, això no ha pogut adjudicar la igualtat d'oportunitats a l'escola. Pel sentit de l'humor, que us permet combinar el repte més transcendent de la humanitat, educar les criatures, amb els somriures que ho fan tot més fàcil. Per entendre que el món connectat no és res que ens hagi de fer por, si ho fem servir com a palanca per augmentar la motivació. Per tenir clar que en el món connectat també s'ha de saber desconnectar. Per la paciència que teníeu amb els pares, per l'estima que teniu pels nostres fills. Per no desanimar-vos per més motius que tingueu, sabem que la vostra missió és massa important per permetre-us el luxe de baixar la guàrdia. Per tot el que heu preparat i pensat perquè aquest any surti encara millor que l'anterior. Per no tenir por d'innovar, per compartir experiències amb altres mestres, per formar-vos i assumir que heu de formar aprenents permanents, que avui a les aules s'hi va, a aprendre, a aprendre. No a sobre, en diem pares helicòpter, i la metàfora no pot ser més encertada. Retrata els pares i mares d'avui, obsessionats per una idea impossible. Ser perfectes i tenir fills perfectes. Com que l'objectiu té tant d'ambiciós com de quimera, el mètode acaba sent equivocat i contradictori. Ens convertim en helicòpters que sobrevolem tota la seva activitat, de manera que maregem les criatures. Els fem ombra, els impedim equivocar-se, no els deixem volar sols. Una de les claus de la vida, i per tant a l'educació, és trobar la distància exacta, que mai no és la mateixa. Va evolucionant. La distància de nosaltres mateixos per no patir atacs de transcendència i sobretot la distància dels nostres fills. Cal estar-hi al costat, no a sobre. Al costat en tots els sentits. Des de l'amor incondicional, però també des del criteri. Els acompanyem mentre creixen i els deixem caure. I els ajudem a aixecar-se, però conscients que cap nen ha après a anar amb bici sense haver-se pelat el genoll algun dia. Per saber si ens estem convertint en helicòpters, un bon test és comprovar quin ús fem dels verbs. Com els conjuguem? La primera persona del plural ens delata. Si som pares que tenim deures, tenim exàmens, aprovem o suspenem, guanyem partits de futbol o fem treballs de recerca, ens projectem tant, identifiquem tant amb ells, que més de frenar el ridícul, bloquegem la principal missió que tenim, ajudar-los a espavilar-se. Molta canalla d'avui viu sotmès a horaris llargs, tot regulat, sempre amb adults que són mestres o monitors, fent activitats oficialment pedagògiques, i tot amb instruccions concretes, sense llibertat. Educar és acompanyar, sí, però permetent que s'avorreixin, que inventin, que cometin errors, que en paguin les conseqüències. Deixant l'helicòpter a l'heliport per sempre i disposats a viure l'experiència més apassionant i contradictòria que requereix adults segurs, alegres, amb convicció i determinació i espontaneïtat. I amb prou sentit de l'humor per riure dels nostres fracassos, amb l'esperança que siguin provisionals. I did my best, it was
wasn't